Ei, què tal? Com esteu nosaltres? Ja tornem a ser aquí al Bacon Bar, encara amb una mica de ressaca després d'aquest dia tan intens de les festes de Misericòrdia. En el programa d'avui parlarem de fotoperiodisme amb el Carles Esporrín. També tindrem música amb un nou col·laborador, que jo em sembla que us agradarà molt aquestes cançons que ens interpretarà. De seguida el coneixereu, tot i que és molt conegut, ja ho veureu. I començarem el programa també amb música, però concretament parlarem del musical Jekyll and Hyde, que arriba aquest cap de setmana al Teatre Fortuny. Així que comencem amb aquesta actuació. Arrenquem. Mi vida va, sueño un mañana que no será. Estoy atrapada y ya no sé vivir. Perdida voy mirando atrás. Quiero volar. Y terror me da, pero si alguien así me encuentra a mí, entonces sí, ya nunca nada será igual, tendré el valor, volveré a revivir. Si un día te encuentro a ti. Tantos secretos que compartir. Tan solo quiero a alguien ahí que me descubra un mundo distinto y no tan gris, que me abra puertas al amor y al fin volar en libertad. Si alguien así me encuentra a mí, entonces sí, ya nunca nada será igual, aprenderé. Si un día te encuentro a ti, oh, si alguien así me encuentra a mí, entonces sí, ya nunca nada será igual, tendré el valor, volveré a Moltíssimes gràcies, Sílvia, per gràcies. Venir al Bacon Bar. Quina preciositat de cançons acaba de regalar la Sílvia. Ella és actriu i coreògrafa del musical que podrem veure aquest cap de setmana 28 i 29 de setembre al Teatre Fortuny de Reus. Estem parlant del musical Jekyll and Hyde, que, com us deia, arriba aquest cap de setmana a la ciutat de Reus. És un musical que es va estrenar el 1997 per primera vegada a Broadway. Després, l'any 2000, es va representar a Madrid. Després també va anar a Mèxic, i ara arriba aquí, a la ciutat de Reus. Sílvia, cuéntanos un poco, ¿qué podremos ver este fin de semana aquí en Reus? Pues mira, es un musical del estilo gótico, un clásico del género de Broadway,
Y bueno, después de tantos años, ¿no? de 20 años casi, que se representó en España, pues volvemos a la carga con este musical lleno de suspense, de intriga, de un poquito de terror y es intenso, ¿no? Intenso, de que tiene una adrenalina constante y es un musical, pues, de lo que decimos señores musicales, ¿no? De Broadway. Es un clásico. Clásico. Está total. Basado en una novela que seguro que mucha sí. gente conoce, pero ¿qué cuenta la historia en realidad? Bueno, pues se basa en la historia del doctor Jekyll and Mr. Hyde, pues que Jekyll inventa una pócima para poder hacer intentar que los enfermos que están muriéndose por, uh-huh. por tema de la locura, pues intentar que no se mueran, ¿no? Evitar curarlo. Uh-huh. Y pues probando, como no lo dejan probar con enfermos, tiene que probar consigo mismo y al final pues no le sale la cosa muy bien, entonces pues empieza a surgir esa dualidad, ¿no? Del hombre, del bien y el mal, y el que prácticamente todos tenemos, ¿no? Sí, sí. Siempre intentamos mostrar nuestras mejores caras hacia el público, pero siempre todos tenemos un pequeño high dentro que de vez en cuando sale, ¿no? ese carácter y esa forma de la persona que tenemos uh-huh. todos ahí, ¿no? ¿Y tu personaje? ¿Qué hará? ¿Qué papel tiene? Yo interpreto a Lucy. Lucy es una prostituta, ¿no? Que trabaja en un burdel y un día, pues una noche, conoce a Jekyll porque va a su despedida de soltero. Y es el único hombre que no intenta como abusar de ella, por así decirlo. Se presenta como un caballero, le seduce y todo, y el hombre siempre es súper respetuoso. Y eso pues encandila, ¿no? En este caso a Lucy, que luego le intenta y le pide ayuda porque Hyde, sin saber ella que es él, evidentemente, le ha atacado. Y entonces le pide que le cure como doctor y tal, y ahí surge un romance que es como la parte prohibida de Jekyll, que se mete Hyde y... ¡Ay, ay, ay! ¿Cómo terminará todo eso? Sí. Muchísimas gracias, que vaya muy bien este fin de semana aquí en Reus. Muchísimas gracias. Gràcies a ti. Podeu anar al Teatre Fortuny aquest cap de setmana, 28 i 29. Nosaltres continuem aquest Bacombà, ja veieu, molt farcit, perquè, atenció, parlem de fotoperiodisme amb el Carles Esporrin, perquè parlarem del Festival Internacional de Perpinyà. I estem veient imatges del Festival de Perpinyà de Fotoperiodisme, que va celebrar fa 15 dies. És un festival internacional on nosaltres avui en volíem parlar, doncs, perquè també en una d'aquestes seccions hi ha participat una reusenca, l'Anna López. Per parlar-ne, tenim aquí el Carles Esporrin. Com estàs? Molt bé. Com ha anat l'estiu? Molt bé, perfecte. Amb ganes de tornar ja a com va. No sé fins quan es pregunta això de com ha anat l'estiu, perquè clar, ja tenim la tardor, ja està, ja s'ha acabat. Cada vegada que et veus quan s'ha acabat l'estiu. No? És com el de l'any, eh? Que no saps mai fins quan has de dir bon any. No, sí. Fins al febrer. Exacte. A veure, ho estava dient, eh? Estava enviant aquest teaser d'aquest festival. Abans de parlar concretament d'aquesta reusenca que hi va exposar el seu treball, breu resum de què s'hi pot veure al Festival de Perpinyà, perquè tu vas poder anar-hi, no? Sí, de fet, és una cita imprescindible, jo crec, no només pels que ens agrada el fotoperiodisme, jo crec que és una cita imprescindible per tothom, que durant la primera quinzena omple Perpinyà bàsicament d'exposicions de fotoperiodisme. Són 15 dies, la primera setmana és la setmana professional, en la que també podem gaudir de, pues, de conferències, de visionats de portfolis, de... els propis fotoperiodistes t'ensenyen la seva expo, te l'expliquen, etc. I després la segona setmana ja és més de cara al públic, on només hi ha les exposicions. No? Bàsicament, Perpinyà és el millor festival de fotoperiodisme que es fa al món actualment. I, aquest any és la 31a edició, és a dir, ja fa temps que va, és un festival molt consolidat. El tenim a 3 hores en cotxe i val la pena acostar-s'hi. Sobretot per descobrir les històries més en profunditat, no? Que aquí de vegades ens quedem només amb la fotografia i tot va més enllà, no? Sí, sí, sí. Perpinyà és una finestra al món, no? És a dir, el que trobem allà són històries que són molt difícils de trobar en els mitjans de comunicació convencionals, perquè no hi ha temps. Són històries molt profundes i t'expliquen la realitat d'un món que, el que et deia, que no estem acostumats a veure, no? I això és molt i molt interessant, no? Jo destacaria d'aquest any, de tot el festival, a part de les més de 20 expos que hi ha, que totes són imprescindibles, amb temàtiques imprescindibles totes i cadascuna d'elles, i que val la pena mirar-les en calma, destacaria, Marta, que és el primer any, i potser t'estranyarà el que et diré ara, però és el primer any que he hagut de fer cua per entrar a les sales d'exposicions. Me n'alegro molt. Exacte.
aquí és on està bones el tema. Bones notícies. No? Fotoperiodisme és una professió que està actualment molt maltractada. Els fotoperiodistes tenen problemes per tirar endavant, tenen problemes per realitzar els seus treballs. I quan vas a un festival d'aquest i veus que el públic realment respon i que has de fer cua per entrar, doncs reconforta, és gratificant. Perquè penses... una cosa porta l'altra. Exacte, exacte. No? Esperes que una cosa porti l'altra i veus que aquella feina interessa al públic. Per desgràcia, jo crec que durant molt de temps ha sigut una professió desconeguda. Mm. No? El fotògraf del diari, no? Una mica, I això no és així. Que passa que a diferència del fotògraf del diari, que és més una fotografia, és una fotografia interessant també i complicada, però és una fotografia dia a dia, el que pots veure al Visa són projectes de més llarga durada. No? És a dir, pots trobar un projecte en la que una fotògrafa ha estat treballant la mortalitat de la maternitat durant 10 anys en diferents països de tot el món. No? Més documental, podríem dir. Doncs aquest és el cas d'una reusenca, l'Anna López, que no la podem tenir aquí doncs, perquè està a Austràlia, acaba de marxar fa molts pocs dies, però ha estat exposant al Festival de Perpinyà, concretament en una secció que es diu Visa Off. Visa Off, sí. Visa Off, no m'equivoco, eh? Bé, doncs la vam poder entrevistar per Skype, ara en parlem amb el Carles Esporrin, però escolteu quines declaracions que ens va fer. Doncs vaig veure que hi havia les bases per participar a la beca del fotoperiodisme jove de la Visa Off for Image i vaig decidir doncs, presentar-me amb un projecte que se m'havia quedat a mitges el primer any que vaig estar a l'Índia. Vaig conèixer una comunitat transgènere i bé, just la setmana que la vaig conèixer vaig haver de marxar de l'Índia i bueno, era una cosa que se m'havia quedat una espineta allà i quan vaig veure les bases del concurs per la beca, doncs vaig dir, ostres, és la meva per presentar el meu projecte i per poder tornar a l'Índia a fer aquell treball que se m'havia quedat pendent. I bé, i doncs sí, van seleccionar el meu projecte i me'n vaig anar a l'Índia a tornar bueno, a conèixer més aquesta comunitat de transgèneres de l'Índia. Doncs jo estava fent un voluntariat a la Fundació Vicenç Ferrer com a periodista i una de les voluntàries que treballava allà amb nosaltres em va dir que, bueno, que havia conegut a unes noies, que cada dia les saludava quan anava de camí a l'escola i que eren transgèneres i bueno, que creia que dels voluntaris a mi doncs, era un tema que m'interessaria bastant. I sí, a partir de llavors pues, les vaig anar a conèixer personalment, no parlaven el meu idioma, ni l'anglès tampoc, i jo tampoc parlava el seu, així que bueno, vam haver de necessitar una mica d'ajuda a partir de traductors, i les vaig anar coneixent, pues, anar-me fent una mica d'amigues seves, pues, cada dia que podia anava a saludar-les, a elles els intentava pues, pentinar-me, ballar, cantar, jo els hi portava també roba interior, maquillatge, i així, mica en mica, pues, vaig com anar-me apropant una mica amb elles i que elles deixessin de ser com tímides o que tinguessin aquesta poca confiança al principi a una persona pues, desconeguda. I al final, pues, el fet de que jo tornés l'any següent per acabar de fer el projecte, doncs va ser un fet que amb elles es van obrir totalment a explicar-me les seves històries, a voler parlar davant de la càmera, fer-los entrevistes, i va ser algo molt xulo, molt bonic. Ja ho veieu, eh? Hem vist unes petites imatges, tenim tot el documental que el podem veure a YouTube. Val molt la pena doncs, perquè és una història desconeguda i realment la fotografia, tot el que expliquen, és increïble. Sí, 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 sí. Com bé deies abans, ell ha exposat el Visa Off, que és un... Exacte. És un festival que va en paral·lel al Visa, que no forma part de la secció oficial, però no deixes d'estar exposant a Perpinyà durant el Visa i forma part tot del mateix entorn, perquè tota la ciutat respira fotoperiodisme. I el que ha explicat l'Anna amb el que hem sentit ara és bàsicament l'essència del que és la fotografia documental i el fotoperiodisme. Ella ho ha explicat perfecte. Estem parlant d'un tema desconegut, d'un tema que no se'n parla, com és què passa amb els transsexuals i amb els transgèneres a l'Índia, ni idea. Ha explicat com va haver de tornar i va haver de tornar a marxar, ha explicat com va aconseguir guanyar-se la confiança de la gent i com va poder explicar aquesta història a partir de guanyar-se la confiança amb la gent. No?
Això és un reportatge en profunditat, és el que és un reportatge en majúscules i el resultat es veu quan veiem la seva expo o quan veiem el documental que hi ha a YouTube i que està obert i que recomanem aquí tots els telespectadors. Exacte. Perquè es pot veure. Per tant, aquesta és l'essència del fotoperiodisme, és un gran treball de l'Anna López, enorme, i bé, el reconeixement està en que ha estat a Perpinyà durant 15 dies. No? Li agraïm moltíssim que pogués trobar un moment per connectar amb nosaltres, doncs perquè està tot el dia a Austràlia conduint amb una autocaravana i allà sabeu que l'horari va al capgirat, per tant, li agraeixo moltíssim perquè realment ens agradaria tenir-la aquí al plató, però... Sí, perquè a més aprofitaríem per felicitar-la, no només pel treball, exacte, sinó també perquè és fotoperiodista. No? Avui en dia només un 17-18% dels fotoperiodistes són dones, I bé, jo m'imagino que treballar com a fotoperiodista i en un país com l'Índia no ha d'haver estat gens fàcil. Gens fàcil, i l'Anna ens va avançar al final de la conversa que estava ja tenint altres projectes en ment. Per tant, la seguirem de ben a prop i a veure si quan torni, que no sap quan tornarà, potser serà d'aquí un any, a veure si quan torni pot venir aquí al Va com va. I a veure si estem de sort i la ciutat acull també l'exposició. Ens agradaria molt per anar-la a veure. Seria molt interessant poder veure l'exposició de l'Anna Reus. En persona seria molt interessant, queda la crida feta, Carles. A veure, també estàs aquí per parlar de cinema, canviem totalment de tema, perquè hem de fer cartellera cinematogràfica, havent tornat de les vacances d'estiu. I comencem per Joker. Per mi, una de les estrenes de l'any. I... ja està. Sí, sí. Ja ho he dit. Home, et diré que Joker sempre ha estat un dels meus personatges preferits, no? Un dels dolents preferits del món de la ficció, però arriba un Joker interpretat per Joaquin Phoenix. Els tràilers, la pel·lícula s'estrena divendres que ve, els tràilers que he pogut veure són espectaculars. Les crítiques que hem llegit de la pel·lícula són espectaculars, no hi ha crítica que la deixi malament. Ell sembla que estigui estel·lar, és una pel·lícula exclusiva feta per ell i exclusiva parlant del Joker. I a més ve, ha guanyat el Lleó d'Or a Venècia fa 4 dies i a més amb una ovació de gala a la sala després de projectar-se la pel·lícula. Per tant, les perspectives són immillorables, com et deia, per mi una de les estrenes de l'any, sens dubte, i crec que aquesta pel·lícula donarà molt a parlar. De fet, ja està donant a parlar perquè ja s'ha creat una certa polèmica amb Joker, com no als Estats Units, perquè bé, ja han sortit alguns detractors que diuen que és una pel·lícula que incita a la violència. No? Estem parlant d'un personatge amb problemes psicològics, no adaptat a la societat, i que al final el que fa és rebotar-se contra la pròpia societat per atemptar contra ella. No? Aquesta doble moral americana que permet tenir armes a casa, però no permet fer una pel·lícula que potser incita a la violència. Però bé. Que se'n parli és positiu, Carles Esporrín. Se n'està parlant i se'n parlarà més. Ell, com sempre, que prediu el futur, ja ve, va venir, que serà la pel·lícula de l'any. Seguim amb una pel·lícula que personalment m'agradarà molt, de fet, hi aniré demà al Cinema Section aquí a la Fira, perquè és una pel·lícula, a part de que protagonitzada pel meu amic Brad Pitt, va sobre l'espai, Ad Astra. Ad Astra, una pel·lícula de l'espai, com deies, protagonitzada per Brad Pitt, també tota la pel·lícula pivota al voltant d'ell. És un astronauta que se'n va a l'espai perquè el seu pare, Tommy Lee Jones en aquest cas, també un gran actor, s'ha perdut a l'espai i va a buscar-lo. No? Al mateix temps, la sinopsi de la pel·lícula doncs, intenta resoldre un misteri que pot ser que acabi amb la destrucció de la Terra. No? Fins aquí res que no haguem llegit en qualsevol guió de pel·lícula sobre l'espai. Però sí que és cert que la pel·lícula va una mica més enllà del que és una pel·lícula pura de l'espai, i ens planteja tota una sèrie d'interrogants d'aquests metafísics sobre què hi ha més enllà de tot el que està conegut a l'espai, etc, etc. Per tant, realment té molt bona pinta. I tant, i tant. No, és que jo hi vaig demà, ja t'ho dic ara, tinc moltes ganes. Ja veurem com està el Brad Pitt, que feia dies que no el veia, mira. Bé, si no vas anar a veure la pel·lícula de Tarantino... No, ara, sabia que m'ho diria, no hi vaig anar. Molt sabia bé, que falta greu. Anat. Falta greu. He fet una mica de trampa aquí. Sí. Seguim amb un drama, Carles Porrín. Sí. Downton Abbey. De fet, Downton Abbey, per qui no hagi vist, i ho diré així de clar, per qui no hagi vist la sèrie, gairebé podria dir que no cal que vagi a veure la pel·li. Clar, és que no, és no, igual, perquè, de fet, no entendràs res. Sí, difícil, perquè no deixa de ser amb els mateixos actors. Home, Downton Abbey ha estat una sèrie de molt d'èxit, molt reconeguda. Sí. Anglaterra, anys 30, 20-30, no?, del segle passat. Però els actors són els mateixos. I no deixa de ser un capítol de la sèrie, un nou capítol de la sèrie més llarg.
Per tant, molt de moda, això qui de no sàpiga de què va Downton Abbey... Clar, ja no cal anar-hi, d'acord. No sé si caldria anar-hi, tot i que és una pel·lícula que ve amb bones crítiques, eh? Els actors són bons... I... Però ja està, però... ja no em cal si no he vist la sèrie. No, si no has vist la sèrie, potser no cal anar, vés a veure el Brad Pitt. Ara s'està posant de moda, això de fer pel·lícules de les sèries? No sé. Sí, bueno... I... És com una tendència. De fet, les sèries estan agafant... Estan, jo diria que estan avançant al cinema. Haurem d'anar al cinema a veure sèries, al final. Bueno, ara s'estan fent fins i tot concerts al cinema. Per això, que no ho descartem. I a veure, seguim amb una pel·li que es diu Rambo, o sigui que vamos, ja us dic això i la coneixeu segur. Sí, d'aquesta em volia parlar precisament perquè no he llegit ni una crítica bona d'aquesta pel·lícula. Vaja. Sí, no, t'ho dic així, però és que de fet no m'estranya, estem parlant del Rambo dels anys 80, tu potser no ho recordaràs, però jo sí que el recordo. I és el mateix protagonista, Sylvester Stallone, està retirat, evidentment amb molts problemes psicològics i amb tots els traumes que implica quan un boina verda s'ha retirat, i torna a l'acció, en aquest cas, em sembla que és contra els narcos de Mèxic, no? Fins i tot el creador de Rambo, que Rambo prové d'una novel·la, ha dit que ha sentit vergonya de veure aquesta pel·lícula, no? Per tant, no sé, si hi ha tots els seguidors de Rambo, potser sí que els hi fa el pes, però de moment les crítiques de la pel·lícula no són molt bones i, sincerament, no m'estrany. Alguna vegada hem parlat aquí al Va com Va de què implica allargar massa el xiclet d'una pel·li i les sagues. Sí, no. I d'aquí no final d'any... No ho recomanem, nosaltres que som experts. No ho recomanem. I d'aquí final d'any haurem de parlar d'alguna altra, perquè en venen més, però ja arribarà i ja en parlarem. És tot el dia de la marmota, això, eh? No parem, sí, no parem, sí, sí. D'allargar sagues. Això sembla. A veure, seguim amb una pel·lícula ambientada en la Guerra Civil Espanyola, que n'hem vist moltíssimes d'aquestes, no? Mentre dure la guerra, no sé com estarà. Mentre dure la guerra, per mi té un element clau fonamental, que és d'Alejandro Amenábar. Llavors... Per tant, jo aquí sí que recomanaria molt i molt anar a veure aquesta pel·lícula, només pel currículum del director, per les pel·lícules que ha fet el director. Crec que és una molt bona pel·li, amb molt bons actors, i aquesta sí que valdria la pena anar-la a veure. Doncs vinga, va, l'anirem a veure. I acabem amb el documental del mes, com tant ens agrada, que podrem veure el proper 15 d'octubre. 15 d'octubre a les 7. A les 7. Com sempre diem, només es pot veure una vegada. Per tant, sisplau, no feu tard. El documental del mes, un documental sobre la pujada dels preus de la vivenda en general. El documental es diu Push. Push. És un documental absolutament recomanable, que ens explica el per què han pujat els preus dels pisos i el per què cada dia ens és més difícil viure a les nostres pròpies ciutats. Quins interessos hi ha al darrere, quins han estat els agents que han provocat aquesta pujada dels preus. I bé, en el fons és un tema que ens afecta a tots. Molt d'actualitat. Un tema tractat a nivell mundial, molt ben tractat, un documental amb molt bones referències i que val molt i molt la pena anar-lo a veure. Realment és una realitat que tots vivim i a Barcelona, per exemple, així com la nostra capital, està passant molt. Més a les grans ciutats que a les petites. Més a les grans ciutats que a les petites, però és una tendència general. Per tant, va bé que es facin documentals per saber què està passant aquí darrere, no? I quins interessos hi ha al darrere i què mou tot això. Què s'amaga al darrere, exacte. Què s'amaga darrere tot això. Doncs, Carles, queden les recomanacions fetes. Ens veurem ben aviat. Espero que seguim parlant de fotoperiodistes, la veritat. Jo també. M'alegra molt, doncs, tenir aquest talent aquí a la ciutat de Reus i que en puguem anar parlant. Estarem al cas, eh? Com sempre, nosaltres anem detectant i si veiem algú, de seguida en parlem. Nosaltres marxem uns moments, però ara tornem amb una nova secció. Doncs avui estrenem una nova secció molt musical amb un protagonista que segur que tots coneixeu, l'Ariel Santamaria. Com estàs? Hola, bona tarda. Bé, molt bé. Escolta, t'anirem veient, no?, pel Va com Va. Sí, home, si em convideu aquí a tocar una cançoneta d'aquestes meves, doncs... El farem treballar una mica i vindràs un cop al mes, més o menys, i cantaràs l'actualitat, més o menys? Sí. El que vagi passant a Reus i voltants, no?, allò que es diu, i anirem fent lletres.
en plan així, mira, en plan, va ser una mica de conya marinera. Exacte, diu. Posarem una mica de... ens ho passarem una mica bé, parlant sí. de l'actualitat, que de vegades s'ha de posar humor a l'actualitat sí, sí, i a les sí, coses que passen, que prou dura és la vida, no? Sí, que dirien alguns. Sí, sí, sí. Ariel, a més també estàs preparant algun disc, un o dos o tres, no sé quants. Sí, en teoria ha de ser un doble disc, però no sé quan dos, acabarà. Sí, ara, sí. doble disc. Sí, és un doble disc que es titularà Cançons RTV, perquè estic composant cançons doncs, sobre Reus, que és com si fos un llibre de postals, els postals de Reus, però amb cançons. I ja em porto unes 38 composades. No, per això ho dic, que potser al final seran 3 de discos, no? Potser farem 3 parts. 3 parts. Però de moment aquest serà doble i sortirà l'any que ve, jo crec que entre Sant Jordi, principis de maig. Hi haurà un que serà totalment acústic i un altre que serà elèctric. L'altre dia en parlàvem amb el David Fernández, que sabíem que estaves treballant amb sí. aquests discos, per tant, també estarem atents, i ja, com que ja vindràs cada mes, doncs ja anirem cantant també aquestes cançons. Sí, ja sí, res, sí, no? Sí, convideu, sí, sí. Vam començar a gravar el mes de març i ara doncs, començarem a fer la segona part. Hi ha cançons força interessants. Hi ha una cançó sobre el Plim, una altra sobre el Campanar, una altra sobre el Vermut de Reus... Imagina't, no ens les acabarem. Etcètera, etcètera, sí, sí. No ens les acabarem. I ara potser, qui sap, potser també hi haurà un disc de les cançons que farà l'Ariel Santamaria pel Va com va. Mm. I avui, què ens has preparat? De què va aquesta cançó d'avui? A veure. Una cançó que parla una mica del que ha passat aquest estiu. Que per fi s'ha acabat aquest estiu. Sí que n'han passat de coses, eh? Sí, doncs sí. Nosaltres, Ariel, ens acomiadarem així d'aquesta setmana molt intensa amb les festes de Misericòrdia i tornarem dimarts que ve, com sempre, a la mateixa hora i ens acomiadem amb aquesta cançó que es diu S'ha acabat... L'estiu del 2019. Del 2019, d'Ariel Santamaria. Endavant, quan vulguis. Han passat tantes coses que potser s'haurien de fer diverses cançons. No? També, també, és com els discos, no pararíem. Si per més, començaré fent una intro tocant l'harmònica penjada al coll. Perfecte. Cosa que feia quan, sí, era, doncs. Quan era una mica més jove. Ai, que no hi arribo. S'ha acabat aquest estiu tan calorós, s'ha acabat aquest estiu tan horrorós. Les vacances ja han finalitzat, els nostres quartos també s'han gastat. S'han convocat unes noves eleccions, els polítics no troben solucions. Després de patir un colabrot, ja no els hi queda res més a dins del pot. S'ha acabat aquest estiu, s'ha acabat aquest estiu, ens hem quedat sense el Reus Deportiu. S'ha acabat aquest estiu, s'ha acabat aquest estiu, que ens ha tocat la nostra vora viu. Ara els nens ja van a col·legi, a dins de casa no hi ha qui trastegi. Ja comença una nova tardor, anem al centre a mirar paradors. Sortim de festa per Reus i voltants, Misericòrdia sempre acaba triomfant. Són moments de veure'ns un masclet, sortir de marxa fins que el cos aguanti dret. Vinga tots! S'ha acabat aquest estiu, s'ha acabat aquest estiu, ens hem quedat sense el Reus Deportiu. S'ha acabat aquest estiu, s'ha acabat aquest estiu, ens ha tocat la nostra vora viu. Costa una mica d'arribar. Molt bé. Crec que encara m'he acabat. Ah. Les noves sèries de televisió ja es troben a la nostra disposició. Per allò sols vull veure el Va com va. És el millor programa que hi ha. Vinga, tots! S'ha acabat aquest estiu, s'ha acabat aquest estiu, ens hem quedat sense el Reus Deportiu. S'ha acabat aquest estiu, s'ha acabat aquest estiu, ens ha tocat la nostra vora viu. Gràcies. Molt bé! Moltes gràcies, moltes gràcies.